Misiana, Juana, vente, Misiana, que yo te quiero, vente, Misiana, Juana. Aquest és de los xunguitos. No, de los chichos. Bueno, xunguito és com Hotel Bartomeu per guanyar. Ja t'ho diré, Continuem el club, Jana, per entrevistar a un altre candidat a la presidència del Barça. Aquest. Joan Laporta, soci des del 1974. Eslògan electoral pel Barça. Va recollir 4.272 signatures. La frase: la independència és essencial perquè afecta a totes les persones que viuen i treballen a Catalunya, perquè no trenca cap relació sentimental amb ningú i perquè és l'única via per sortir de la crisi econòmica, democràtica i cultural en la qual, per desgràcia, estem instal·lats. Teníem una més curta, que era el d'hora, que no està gustant mal, però aquesta ja està molt gastada. I ja que hem escoltat o hem vist aquesta frase pronunciada per el senyor Joan Laporta, bona tarda i benvingut a l'Esport Club. Bona tarda. Per exemple, si Catalunya fos independent, en quin club jugaria el Barça? Club? En quina lliga jugaria? L'Espanyola. La lliga seria l'Espanyola. Vaja, crec que tots voldríem jugar a l'Espanyola perquè l'enfrontament Barça-Madrid seria, doncs, molt interessant, com ara, no? Per què vol tornar a ser president del Barça? Perquè estic més preparat que mai per tornar-ho a ser, perquè tinc molta més experiència, vull posar aquesta experiència a disposició del meu club, del Barça, i també doncs, perquè he aconseguit, l'experiència m'ha portat a aconseguir l'èxit, a saber-lo gestionar i assentar les bases del futur, que és el present que estem vivint avui en dia. Em motiva molt el fet aquest, no?, de recuperar la Masia per assentar les bases de la propera dècada prodigiosa del Barça i això, que el Barça continuï guanyant, jugant aquest estil genuí de jugar a futbol que ha tingut el reconeixement i l'admiració de tot el món i que tan bé va desenvolupar Johan Cruyff. Després de tot el que va passar com a president del Barça, vostè durant el seu mandat, coses bones, coses meravelloses, però coses també desagradables i dolentes, a vegades un té la sensació que quan no es col·loca en la presidència del Barça, automàticament es posa dintre d'una diana on hi ha un seguit de franctiradors que estan disposats a disparar. Li ha passat a vostè, li ha passat a Sandro, li ha passat a Bartomeu. I un es pregunta com, quan un passa situacions com aquestes, li queden ganes de tornar a ser president. Sí, és cert, però la vida, succeeix això, no? I què passa? Que quan veus que aquell model de club que et va costar, construir, a més et va costar molt perquè vas passar situacions d'aquestes difícils i algunes desagradables, també vas passar situacions bones, quan veus que aquell model de club s'està esmicolant, s'està destruint una part, sobretot la part institucional per la que vam lluitar tant, aquest Cruyff Masia, Catalunya, UNICEF, i un club multiesportiu, una organització professional que funciona, jo entenc que davant d'això la reacció, almenys meva, és dir, home, penso que aquí hi ha unes mancances, hi ha un desprestigi institucional, crec que cal fortalesa institucional, crec que cal un president fort que prengui decisions, que defensi els interessos del Barça a on i quan calgui, amb convicció, amb arguments, amb respecte, i això és el que també a mi m'ha motivat, no? Veure com el Barça pot caure en mans d'una persona que està processada per corrupció i delicte fiscal i estafa. Cal situar-la en una situació de màxima debilitat i que, a més tindrà un conflicte d'interessos amb els interessos del Barça perquè per culpa de les decisions que han pres el senyor Bartomeu i el senyor Rossell, les mentides, el club, per primer cop a la nostra història, està processat per corrupció, per delicte fiscal i està també en un procés per estafa. Això, que penso que és molt greu, a mi també em fa fer el pas endavant i dir, escolta'm, això no és bo pel Barça i el que cal és un model experimentat, un canvi que representem nosaltres, com a mi de president, un canvi expert. Té la sensació que ahir va deixar escapar viu a Bartomeu? No, ni de bon tros. O sigui, el resultat de les enquestes, afortunadament, avui, arran del debat d'ahir, que crec que vaig tenir una actitud constructiva explicant el model amb comoditat i, a més, dient les coses clares, les que calien, i amb tranquil·litat, crec que això va convèncer a un percentatge important d'indecisos, així em diu el tracking que nosaltres anem fent, i avui per avui hem capgirat les enquestes, anem primers i tenim moltes possibilitats de guanyar les eleccions si hi ha una bona participació. Tenim precisament aquesta enquesta, la podem veure. Aquesta enquesta l'ha encarregat la candidatura de Joan Laporta, una empresa que es diu GAPS, em sembla. Sí, nosaltres portem fent un seguiment durant tota la campanya
i hem anat veient la nostra tendència alcista. Aquesta enquesta està feta després o abans del debat d'ahir? A les 23:45. O sigui, immediatament Sí, quan va acabar. I segons aquesta enquesta que podem veure, vostè estaria per davant de Josep Maria Bartomeu, amb un 36%, i Josep Maria Bartomeu un 33,6%. Insisteixo que és una enquesta que ha encarregat la candidatura de Joan Laporta. Ho dic perquè Winston Churchill va dir una vegada: no encarreguis mai una enquesta que no puguis manipular. Va dir. No, miri, jo el que no em faig trampes és el solitari, i prefereixo estar en aquesta situació, que em digui el tracking que nosaltres fem, que estic en aquesta situació, que no parla de fa 10 dies. Per això, doncs, home, a més, jo vaig percebre en el debat a un Bartomeu molt nerviós, que se li notava que mentia, que s'atropellava amb les paraules, que suava, i en aquest sentit, quan un no es creu el que diu, se li nota. En el meu cas, doncs, com tinc la plena convicció del que dic és el millor pel Barça, i, per tant, en aquest sentit, crec que aquesta percepció, bé, era evident, no només la tenia jo, i això ens ha donat a nosaltres el poder canviar aquesta tendència i capgirar les enquestes. El que diuen totes les enquestes és que Joan Laporta guanya entre el vot de la gent jove, però perd entre el vot de la gent gran. Per què creu que és això? Bé, perquè la nostra proposta és una proposta moderna, és una proposta de canvi expert, és una proposta innovadora, és una proposta que planteja un model de club molt sòlid, molt consistent, viable, sostenible, i en aquest sentit encara estem en el procés d'anar convencent a la gent de més de 60 anys que precisament per això tenim mesures per ells que crec que són interessants. Nosaltres llançarem la tarja VIP Senior per les persones de més de 70 anys i 25 anys d'antiguitat de soci, i tindran una prioritat els abonats a la reubicació als llocs coberts. També tindran una prioritat els no abonats a la reubicació als llocs coberts en el seient lliure. També tindran la prioritat per a la reagrupació familiar. Volem fomentar la relació d'avis a nets, que transmet el sentiment barcelonista, de pares a fills. També farem que els nens tornin a entrar a l'estadi, com s'ha fet sempre, com es feia quan jo era president. Penso que això també fomenta aquest ambient familiar. També tindran descomptes a les botigues del Barça, en les activitats esportives i no esportives del club. També tindran presència a la llotja a l'estadi quan juguem als partits a casa una persona d'aquest perfil. Els socis tornaran a tenir a dins de l'abonament la Supercopa, com es feia quan jo era president. Suprimirem les 3 o 6 anualitats que es fan pagar a fons perdut per posar el seient al teu nom. També ajudarem a les persones que han esdevingut en situació de pobresa sobrevinguda i amb risc d'exclusió social, atesa la crisi econòmica global que patim, perquè la Fundació els ajudi a pagar el carnet del Barça i l'abonament. En fi, una sèrie de mesures que també ajudarem a que hi hagin viatges a bon preu i sobretot de qualitat. Farem la grada d'animació perquè erradicarem la violència a l'estadi un altre cop, i em sembla que aquí no em pot discutir ningú el fet del meu compromís amb l'erradicació de la violència. Però, en fi, sí que és cert el que dius, i per tant penso que hem de seguir treballant aquests 2 dies que queden perquè entenguin que el nostre model és el més consistent, perquè el Barça continuï guanyant, jugant aquest estil, i sobretot per sentar les bases dels propers 10 anys del Barça. Ho hem fet, José Ramón Alessanco ho va fer quan era director del futbol base, amb èxit, que va sentar les bases de l'èxit present que estem vivint avui. I també, Eric Vidal, marge de confiança, és un home que coneix perfectament el sistema, que tindrà una perfecta sintonia amb l'entrenador i coneix molt bé l'equip. Continueu apostant per una llista unitària contra Bartomeu? Som a 3 dies només de les eleccions. Ja veu possible algun pacte? Després de veure el debat d'ahir, l'únic pacte possible, tot i que Benedito ja ho va descartar, és un pacte a la porta Benedito, potser, no? Bé, jo crec que jo vaig fer una reflexió, que la vaig mantenir, i atès a les enquestes que tenim, és una reflexió que valoro molt la feina que estan fent tant el Benedito com el senyor Freixa. En aquest sentit, res a dir, tenen tot el dret. Jo només vaig fer una reflexió que, per clarificar l'escenari electoral, atès que hi havia 2 propostes que estaven molt igualades i eren antagòniques, la proposta per mi del senyor Bartomeu, que és antiga, que és caduca, que no té un model sostenible, perquè és el model del pèndol, que es treu el secretari tècnic, que vol treure l'entrenador, no l'acaba traient i després l'utilitza de bandera del seu projecte, que l'any anterior volien vendre el Leo Messi fent una enquesta als socis demanant si se l'havia de vendre, que tenia
el senyor Faust com tractava despectivament el Messi. És a dir, és un model que per mi no s'aguanta ni al terreny econòmic, perquè venen en paquet molts actius a una companyia, com és el cas de Qatar, i després et diuen que és l'única solució que té el Barça i és l'única oferta seriosa que té el Barça per la samarreta. Això no és cert. El Barça ha de tenir el millor contracte de samarreta de publicitat directa, però nosaltres el que farem serà retornar Unicef a la samarreta del Barça amb una publicitat indirecta d'una empresa que pagarà diners perquè, doncs, el Barça continuï tenint aquesta bonica història, aquesta vella història solidària del Barça. Què vull dir amb això? Home, la reflexió la vaig fer en aquest sentit, dos models antagònics. El que s'ha de fer és... Això no és com el Parlament de Catalunya o l'Ajuntament o les municipals, que tu treus tants vots i tens tanta representativitat a la directiva. No, això no va així. Hi ha un que guanya i els altres que perden. Hi ha dues opcions que estan molt igualades. Només vaig fer la reflexió. Obrim un capítol d'autocrítica. Es penedeix alguna cosa dels seus 7 anys de mandat? Mira, només et pots apenedir a la vida de les coses que fas malament a consciència. I jo no he fet res malament a consciència. Jo he comès errades com tothom, perquè a més vaig prendre moltes decisions com a president del Barça. Van ser 7 anys molt intensos. Va ser 7 anys on es van guanyar Champions, on es va fer un sextet, Lliga, Copa, Champions, Copa d'Europa, o sigui, la Copa Mundial de Clubs, la Supercopa d'Europa, la Supercopa d'Espanya, 2-6 al Bernabéu, la Champions de París, la Champions de Roma, que era aquesta, la Lliga del 2005, la Lliga del 2006... En fi, escolteu, es prenen moltes decisions i algunes són bones i algunes no surten bé i comets errades, evidentment. Per exemple, amb vostè han estat Sandro Rossell, Ingla, Soriano, Bartomeu, tots l'han anat deixant sol en el decurs d'aquest mandat i fins i tot, en l'últim moment, el successor que vostè va triar per continuar, diguem que va quedar últim en les enquestes. No, això no és cert. Primera, que no m'ha deixat sol ningú, perquè sempre he anat acompanyat de gent molt vàlida. Una altra cosa és que ells no hagin continuat. Alguns per unes raons determinades i altres perquè em sembla que eren uns infiltrats a la revolució que vam fer, com era el Rossell i el Bartomeu. En canvi, els altres, jo mantinc una molt bona relació, o sigui, amb el Ferran, que està al City, amb el Marc mateix, vull dir, el que passa que hi ha moments a la vida que algú aguanta la pressió i altres no l'aguanten per les raons que sigui i pensen de manera molt lícita que no han de continuar amb un projecte, però mai he estat sol. Sempre he estat acompanyat de gent molt vàlida. I, per exemple, la persona que jo vaig proposar per, diguem-ne, continuar el nostre model era el Xavier Sala i Martín. Ho vaig dir sempre a la Junta. A partir del moment que, per les raons també que siguin, hi ha persones que pensaven en aquell moment que portaven més temps i havien de ser ells els candidats, van decidir fer-ho, doncs escolta, jo vaig fer un pas enrere i vaig dir, és una decisió vostra, jo ja no em puc presentar, el meu candidat és el Xavier Sala, que jo crec que hagués estat un magnífic president del Barça, que fos un professor, un catedràtic de Colúmbia, que fos president del Barça després que vam construir i lluitar per fer el millor Barça de la història, que així és el Barça que vam deixar, en fi, el Rossell, el Bartomeu i el seu equip directiu. Doncs, home, a mi m'ha agradat molt que hagués estat el Xavier Sala. No va poder ser, i aleshores això ja no em sento responsable d'aquesta decisió i d'aquell procés electoral en el que no vaig tenir cap tipus d'intervenció. Relacions amb els candidats, ja vam veure que eren cordials, correctes, diguem-ne, amb tots els candidats. Quan vam tenir aquí el Toni Freixa, li vam mostrar una escena que va tenir lloc fa un any, una mica més, potser, pel carrer, que és aquesta que veurem tot seguit, quan va haver una topada, ho podem veure, i Toni Freixa va qualificar aquesta escena, aquí ho veiem. Perdona, hem xocat. Sí, digues. Digues. Què passa? Perdona, home, perdona, tu. Bueno, noi. Directe, és un instrument. Perdona. Toni Freixa va dir que era penalti i expulsió. Digues. Què passa? Ahir ho vam comentar. Ah, sí? Ahir ho vam comentar i vam fer una mica de broma amb això, no? Perquè, en broma, en fi, quasi em jugo un penalti. Però vaja, era conya. La veritat, bé. Amb la relació ja dius que és cordial, hi ha moments que han estat més tenses perquè és obvi, o sigui, jo crec que van fer coses que no estaven bé, de posar-nos demandes, de fer patir a la gent i que no correspon, i jo inclús ja em vaig pronunciar que hi ha motius per posar una acció social de responsabilitat pel cas Neymar, segurament sí, però jo no, si soc president no la posaré perquè penso que ja prou pateixen les famílies quan un és president del Barça i tens un càrrec honorífic i gratuït i que estàs exposat a la massa, a l'opinió pública,
com perquè a sobre et fotin demandes per intentar arruïnar-te, no? I a més, en el cas del Bartomeu Rosselló ja tindran pocs problemes, malauradament, que no ho desitjo, amb el procés penal. A tots els convidats que passen per aquí, tots tenen el seu alter ego del Cracòvia i a tots els hi hem mostrat algun gag. Vostès diríem el que més ha sortit en aquest programa satíric. Anem a veure alguna de les imitacions, de les caricatures que s'han fet de Joan Laporta en el Cracòvia. Quan el president era jo, el Cracòvia tenia més material, tu. I el Barça no se n'estava de res. Perquè, clar, ara em direu, bueno, el tema Bernabéu. Ui, sí, el tema Bernabéu, ui. 3-4 al Bernabéu, ui, que... Guanyar 3-4 al Bernabéu no és res comparat amb el 2-6 de la meva època. Perdó, modèstia per... ¡Ey! No, això va... ¡Presidente! ¡Presidente! Què passa allà? Tú mucho bla, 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 porque no coincidiste en la misma época en la que yo era entrenador del Madrid. I què passa? Que em fotràs el ditet a l'ull, tu, tita freda. Em fotràs el ditet a l'ull. Ay, muy valiente desde aquí abajo, pero tú no subes aquí a decírmelo a la cara. ¡Ostras, que Fot el camp, hòstia, fot el camp! Pallasso. Qui ha organitzat aquest funeral? El Sandrusco? Jo penso que és una festa a porta de l'alta, no? Aquí el que hem de fer és muntar un fiestuqui com els d'abans, sí o no? Sí! Vinga, que paga el Menda! Hombre, això és una festa com Déu mana, collons! Què passa? Suposo que els globus de colorins que m'he passat tota la tarda inflant, no? Els globus te'ls fot pel cul! Escolta, si continues fent tant de soroll, no em quedarà més remei que trucar a la policia i denunciar-te. Truca, truca! Ja no ve d'una denúncia! Lleva't! Si vostè és president del Barça una altra vegada, modularà una mica aquesta imatge o vostè és com és i qui el vulgui que el compri i qui no que s'aguanti? Evidentment, l'experiència et porta a ser més tranquil. A mi m'ho deien ahir al debat. Escolta, esperava més... No, o sigui, un ja té una certa experiència i veu les coses amb més, de manera més reposada, amb més tranquil·litat i evidentment, doncs, que en fi, jo seré com cregui que ha de ser en la defensa dels interessos del Barça i em comportaré, doncs, com sempre ho he fet, de manera educada, amb respecte, i la veritat és que quan parlen de celebracions, i ara veia el gag aquest, doncs jo crec que els culers quan guanyem títols o quan guanyem Champions o quan guanyem lligues ho celebrem i ho celebra segur els jugadors, que és magnífic veure'ls alegres i contents, i ho celebra la lateral, la tribuna, el gol nord i el gol sud i la llotja, per què no, i l'entorn, i vosaltres. Jo em sembla que això, doncs, quan parlo de què és el normal, doncs penso que, evidentment, que celebraré les victòries del Barça i espero que n'hi hagin moltes i que les puguem celebrar tots. Anem al trivial, va. Com ho porta? Bé, sí. Sí? Però ja Són 5 preguntes, com va. 5 preguntes, jo crec que de dificultat mitjana, hi ha una mica de tot, històriques, de seccions... Està preparat? Sí. Doncs vinga, primera pregunta. Qui va fer el primer gol del Barça en la final de París, la final de la Champions de París? Samuel Eto'o. Correcte. Pregunta encertada. Jo hi era, ja. Segona pregunta. On està cedit Alex Song? On està cedit Alex Song? L'Àlex Song. Que encara és del Barça. Sí. Un gran equip grec? No és un equip grec. Per res. És el West Ham de la Lliga Anglesa. La Premier. Història. Qui va fer la falta fora de l'àrea que Guruceta va sancionar en penal? Qui va fer la falta fora de l'àrea que Guruceta va sancionar en penal? Jo hi era, ja. Ah, sí? Sí. Quimet Rifé. Sí, senyor. Encertada també la tercera pregunta. 2 de 3 de moment. Anem amb la pregunta de seccions. Qui és el capità de l'equip d'handbol? Qui és el capità de l'equip d'handbol? Víctor.
Víctor Tomàs. Víctor Tomàs. Quarta pregunta encertada. Per tant, 3 de 4 de moment. I anem amb l'última pregunta. Aquí posem una mica de miscel·lània, que són preguntes que a vegades no tenen res a veure amb el futbol. Cinquena i última pregunta. Quan val una ampolla de xampany al Luz de Gas? A mi gratis. Per tant, no ho sap, evidentment. No, sí, home, a mi gratis. Val, però jo volia saber si sabia quan costava una ampolla de xampany francès a Luz de Gas. Jo sé el preu que em cobren a mi, perquè no he comprat mai una ampolla de xampany al Luz de Gas, i quan he pres xampany és perquè me l'han regalat. Correcte. La pregunta, però, no està correcta perquè val 70 euros, és el preu d'una ampolla de xampany a Luz de Gas. No ho podia saber perquè no el compro allà. El que et puc dir és el que val per exemple, el gourmet del Corte Inglés. El xampany o el cava. 3 de 5, no està malament. Però l'última era molt... Aquesta seria que no l'encertaria. I la del Song, mira, no he caigut, era el West Ham. Estem acabant l'entrevista. Avui hi ha hagut una notícia, i és que s'han donat els noms que acceleraran la llista unitària pel 27S, amb en Raúl Romeva, amb la Carme Forcadell i amb la Muriel Casals. Li agradaria anar en aquesta llista unitària del 27S? Jo ara el que m'agradaria és ser president del Barça, i per tant estic il·lusionat amb ser president del Barça, i crec que a la llista unitària hi haurà persones molt més qualificades que jo per ser-hi, i com per exemple els que m'estàs dient, el Romeva, la Carme i la Muriel, jo crec que és una bona tripleta. No espera cap oferta en aquest sentit. És que espero ser president del Barça, i aleshores tindré unes responsabilitats que crec que és difícil fer-les compatibles amb una llista. I si no fos candidat, a qui votaria? A qui votaria dels candidats? És que em presento és que una de les raons per les quals em presento és perquè no hauria pogut votar ningú dels tres. Per tant, per això he fet la meva proposta. Doncs molt bé, senyor Joan Laporta, i jo desitjo sort al soci aquest dissabte. No he pogut desitjar sort de cap dels candidats, perquè seria el soci qui l'ha d'encertar. Teníem el temps per conèixer el resultat de la pregunta que estem fent avui en el programa. Després del debat d'ahir, estem preguntant als nostres telespectadors si heu canviat la intenció de vot després del debat d'ahir. Aquesta és la pregunta que fem i aquesta és la vostra opinió. Canviaríeu el vot després de com va anar el debat d'ahir? No. 81,3% que no tenen cap intenció de canviar la intenció de vot que tenien abans del debat. Què li sembla? Bé, a mi em sembla bé. Ja ens podem quedar com estem, tal com em diuen les enquestes. Home, hi ha un 18% que sí, per això. Sí, i jo crec que és aquest que s'ha reflectit en les nostres enquestes, segurament. Doncs veurem què és el que passa dissabte, senyor Joan Laporta. Demà serà el torn de l'últim candidat, Josep Maria Bartomeu, aquí en directe a l'Esport Club. Per tant, us esperem a tots, com sempre, a la cita a les 8 del vespre. Adéu-siau. Això no pararà d'anar. Benvinguts al llarg viatge.